Bon vespre, benvinguts una setmana més a la tertúlia proscrita. Bon vespre, Albano, bon vespre, Josep. Bon vespre. Hola, bon vespre. Ja hi tornem a ser aquí una setmana més analitzant l'actualitat política. Una setmana més ens sobren els temes per debatre, és a dir, anava a dir, els polítics treballen, no sé si seria la paraula adequada. Estem en campanya electoral encara que no ho sembli. Estem en campanya electoral encara que no ho sembli, correcte. Un dia que ningú se'n recorda, però aquest diumenge estem quedats a les urnes. A més, quasi bé tots els països catalans menys Andorra, la resta, tots a votar. Si us sembla, comencem amb la tertúlia proscrita i deixem de parlar de les eleccions europees. I comencem amb els ulls posats al Parlament de Catalunya, perquè aquest dilluns que ve hem de viure un moment important en el nou cicle del Parlament. Hi haurà el ple de Constitució, on s'ha d'escollir la nova mesa del Parlament. De moment hi ha un hermetisme absolut al voltant de què podria passar. Encara que avui he vist que alguns mitjans començaven a treure alguns noms, però suposo que en realitat no hi ha res pactat de moment. Imagino que és complicat per això que parlàvem, perquè diumenge hi ha unes eleccions, per tant, si s'expliquen si hi ha certs pactes, suposo que electoralment afavoreix a certs partits, i per tant, de moment el que hi ha al Parlament és hermetisme absolut del que podria passar. Malgrat aquest hermetisme, ahir vam tenir novetats, no polítiques, sinó judicials. El Tribunal Constitucional espanyol ahir va anunciar que havia anul·lat la sentència, en una sentència ferma, el vot a distància de Lluís Puig en el Parlament, que ha estat votant en l'última legislatura des de la distància, des de l'exili. No ha anul·lat els vots que ha fet durant aquesta legislatura, però sí que, en principi, no ho podria continuar fent. I això afecta de ple a dilluns, no, Costa? Evidentment, està dient que en la nova legislatura, en la Constitució del nou Parlament, no podran votar els exiliats. Això és el que està dient el Tribunal Constitucional. I a mi, diguéssim, em suposaria una sorpresa majúscula que la mesa desobeís el Tribunal Constitucional. Ara intentarem anar per parts, perquè dius que la mesa, clar, dilluns hi ha una mesa d'edat, no? Una mesa d'edat conformada per Agustí Colomines, de Junts per Catalunya, que seria la persona de major edat, Marc Veses, d'Esquerra Republicana, i Júlia Calvet, que són les persones més joves d'aquest nou Parlament que s'ha de constituir això aquest dilluns a partir de les 4. Malgrat que hi hagi majoria independentista, creus que no desobiran això i Puigdemont, Puig i Wagensberg, encara que Wagensberg està en una situació estranya el fet de que està de baixa? Sí, en teoria, si té una baixa mèdica, ha de poder delegar el vot. Això seria una cosa diferent. Hem de veure, no ho sé, tampoc no han dit quines són les intencions que tenen els diputats que estan a l'exili, si tenen intenció de tornar o no. És a dir, es juga una mica amb el calendari i amb tot això, però no sé si demanaran el vot delegat o no ho demanaran. Clar, de moment no ho sabem. És a dir, hauríem de començar perquè ells diguin què volen fer. Clar, en tot cas, ja el que han anul·lat és una norma que permetia votar telemàticament, perquè el vot delegat primer el van en Lluís Puig, i és la segona vegada que dicten una sentència sobre el seu vot a l'exili. Primer van anul·lar el seu vot delegat i ara han anul·lat el seu vot telemàtic. Per tant, diguéssim, les dues formes que ha utilitzat durant la legislatura per votar se les han carregat. Per tant, què voldran fer dilluns? Si voldran fer un vot delegat, si voldran fer un vot telemàtic, o si voldran acceptar, acatar i no votar, no ho sabem. En tot cas, no sabem tampoc quina influència té, perquè sembla ser que una mica aquí tot plegat depèn de què facin els comuns. Si els comuns voten el candidat del PSC, tindrà la presidència del PSC. Si els comuns voten un candidat independentista, podria haver-hi un president independentista al marge d'aquests dos vots que ballen.
Ara connectarem amb l'Odei d'aquí un moment per saber exactament què s'està coent en el Parlament, diguéssim, però sí que, com que els dos heu format part del Parlament, tu, Costa, fins i tot has format part d'aquesta mesa, jo crec que de vegades s'entén poc des de fora, diguéssim, no? Des de la ciutadania, la importància que té aquesta mesa en el dia a dia, no? Perquè potser nosaltres ens quedem més amb qui governa, no? Qui té la presidència de la Generalitat, etc. Però realment, a part de que és la segona figura institucional, el president del Parlament, té unes funcions clares que poden portar la legislatura cap a una banda o cap a una altra, no? Bé, jo moltes vegades havia explicat que just abans de l'1 d'octubre la mesa va ser l'epicentre del conflicte entre Catalunya i l'Estat. És a dir, tot la primera trinxera d'aquest conflicte i d'aquesta guerra jurídica que es va desplegar contra l'independentisme va ser la presidenta del Parlament i la mesa del Parlament per impedir que es poguessin debatre determinades coses, per impedir que es pogués tramitar la llei del referèndum, per impedir que es pogués declarar la independència, etcètera, etcètera. És a dir, bàsicament, i aquí hi ha el moll de l'os, l'Estat ha arribat a la conclusió que segrestant els membres de la mesa, segresta el Parlament, i segrestant el Parlament bàsicament anul·la el que els catalans voten. I aquesta, m'imagino que seguirà sent l'estratègia. En aquest Parlament hi havia l'Albano, que ara mateix no sé si el tenim o no el tenim. No el tenim, Aleix. M'ho semblava que havia caigut i ens havíem quedat aquí sols, jo i el Costa, però no ho tenia del tot assegurat. Ara el tornem a tenir. Albano, dic que en aquest Parlament del que parlava el Costa del 2017, on la mesa va tenir un paper tan important, tu hi eres. Per tant, també saps d'això, no? De la importància d'aquesta mesa. Aviam, jo les qüestions tècniques, jo recordo, no sé si us en recordeu o si la gent se'n recorda, aquell ple on es va demanar la modificació de l'ordre del dia, no? Que va ser una... Crec que vam tenir potser 10 reunions de la Junta de Portaveus abans de poder continuar el ple. Recordeu aquells plens que acabaven a les 12, a la 1 de la nit, no? Com deia en Josep, va ser un moment on justament la mesa del Parlament com a l'òrgan... És a dir, en certa manera, allà es va veure com el Parlament de Catalunya estava, diguéssim, forçant les limitacions autonòmiques, no? O sigui, hi havia un Parlament independentista diguéssim, explorant els límits del que és un Parlament autonòmic, i allà és on es va veure el xoc. Ara veurem què passa. Però hi ha una qüestió de fons. Tu abans deies, bueno, ens preguntem si al final la gent que està fora de la mesa al Parlament, de la Junta de Portaveus, que se'ns pot fer estrany, no? De dir, i fins i tot de no entendre què està passant. I jo crec que és interessant mantenir aquesta ingenuïtat. I la ingenuïtat fonamental que hem de preservar és... Escolta'm, si a mi em van cridar a les urnes a ficar una papereta en una urna on hi havia uns noms que jo podia triar com els meus representants, per què el vot d'aquests meus representants no val? És a dir, jo puc, i crec que és interessant entrar en la discussió de fons, no?, i com funciona el sistema, però al final del que estem parlant, la base i l'origen de tot plegat, i que no hauríem de perdre de vista, és que el que s'estan dient és que hi ha un curtcircuit en el qual els vots dels ciutadans queden anul·lats. I és així, encara que sigui un sol diputat i sigui de la formació política que sigui, hi ha un curtcircuit. La gent hem estat cridats a votar a uns representants i un cop els hem triat... No els deixen exercir. No els deixen participar. Mm. Sé que, també és veritat, Albano, perdona, que aquí ha, ara, les circumstàncies són molt diferents. Mm-hmm. Sí, perquè la mesa va ser, diguéssim, l'instrument que exerceix el govern del Parlament, i l'Estat va posar tota la pressió damunt aquesta mesa per impedir l'expressió d'un Parlament independentista.
ara no hi ha un Parlament independentista. O sigui, ara no necessiten la mesa per res, perquè hi ha qualsevol votació majoritària, doncs tenim tres partits que són el del bloc del 155 i tenen majoria absoluta al Parlament. Per tant, el Parlament no forçarà les costures de l'autonomia. No, el Parlament no forçarà les costures, però sí que, per exemple, haurà de ser aquesta mesa que decideixi qui es presenta. Correcte. A la investidura, no? Sí. Per exemple, i per tant, aquí... És que tu ho vas viure en el seu moment. No, efectivament, exemple, justament és el que anava a dir. La mesa, jo crec que no té ara cap rellevància des d'un punt de vista d'una lluita per la sobirania o d'una lluita per la independència, perquè el Parlament no té aquesta majoria independentista o sobiranista. I, per tant, el paper de la mesa és, d'alguna manera, visualitzar la conformació del pròxim govern autonòmic. És a dir, en funció del que resulti de la mesa, tindrem pistes sobre qui governarà l'autonomia. Uh-huh. Però ningú desbordarà l'autonomia perquè no hi ha un Parlament que desbordi l'autonomia. Alba, no veig que demanes la paraula. Sí, no, entenc el que vol dir Josep i efectivament no es pot discrepar perquè el que hem vist en els últims mesos i anys ja ho hem vist tots. De totes maneres, independentment del que facin els partits independentistes al Parlament, a mi això no me treu ni un bri de... És a dir, si després els partits independentistes, d'una manera o una altra, s'acaben aplegant o s'acaben plegant davant d'una situació que per mi és intolerable, això és problema d'ells. Jo insisteixo en reivindicar i en posar sobre la taula la radicalitat brutal de que triem gent que després és tombada sense o al marge dels processos democràtics de tria de representants. I ho dic per què? Perquè ja, i ara vaig una mica més avall, vivim en una autonomia governada per un estatut que no ha estat votat pels ciutadans. És a dir, això que ja ens hem acostumat i que el donem o prenem per normal, jo crec que ho hem de sempre aterrar, insisteixo, independentment de fins i tot els partits independentistes, d'una manera o d'una altra, acaben acceptant, no?, les imposicions, independentment d'això. Jo crec que hem de fer l'esforç de partir de la base. I la base és que triem representants que després són tombats per forces alienes als processos electorals de representació. Dèiem abans, connectarem un moment amb Odea Echerte per intentar entendre què està passant amb aquestes negociacions, que de moment, això, dic, són molt hermètiques, de moment se sap poca cosa, encara que, per exemple, avui sí, Esquerra ha dit que voldria presidir aquest Parlament, aquesta mesa, bueno, i aquest Parlament també. Odei, bon vespre. Hola, bon vespre a tots, què tal? Què es cou allà al Parlament, tu que hi ets, no? Perquè hi ha aquest hermetisme, però suposo que alguna cosa es comença a notar, es comença a saber. Doncs la veritat és que hi ha poques certeses a hores d'ara. Es dona com molt per fet que no sabrem pràcticament el resultat d'aquesta votació fins dilluns mateix, i és possible que sigui fins i tot en la mateixa votació. Aquí hi ha un element clau que pot tenir un paper molt important, que és el que faci el Partit Popular. Si els partits independentistes anunciessin un acord per fer una mesa antirepressiva, això podria activar el Partit Popular, que si no hi hagués aquest acord, doncs és possible que acabi votant el seu candidat i no el del PSC. Doncs com que el paper del PSC el paper del PP, perdó, és important a l'hora de votar el candidat del PSC, doncs, diguem que, i sobretot com que hi ha eleccions europees aquest diumenge, es manté tot molt hermètic i fins i tot hi ha gent, diputats, que especulen amb la possibilitat que fins i tot fins a la mateixa votació no acabem sabent què passa. Hi ha un altre actor que pot ser clau, que són els comuns, sí, que ells públicament han apostat per una mesa que sigui progressista, diuen, però ells habitualment han encaixat, diguem, en la idea del front antirepressiu, i per tant, si s'assumessin aquesta majoria independentista, o aquests tres grups independentistes,
sí que es podrien garantir segurament aquesta majoria absoluta a la mesa, i per tant el seu paper també seria clau, no? Per tant, PP i el paper de PP i el paper dels comuns pot ser realment rellevant per la configuració final d'aquesta mesa. I aquí el Parlament comença a haver moviment, no? Hi ha diputats que nous que ja comencen a arribar, s'estan mirant els nous despatxos, perquè hi ha grups que canviaran de despatxos, estan fent la instal·lació de les càmeres de dilluns, no? Perquè hi haurà retransmissió també pels passadissos, no? Com passen les grans ocasions, diguem-ne. Però a més enllà d'aquest tràfic i de converses que es van tenint, es manté molt l'armatisme, realment. I tot apunta que no serà fins dilluns, com dèiem, doncs que acabarem de saber què és el que passa realment amb aquesta mesa. Alguns Vicenç deien noms, però entenc que de moment nosaltres no tenim confirmat cap tipus de nom que podria presidir aquesta mesa. L'únic que sí que ja comencen a sonar alguns, com Joan Ignasi Elena, ha publicat al periòdico, crec que avui. Malgrat tot això, armatisme absolut, però que ja comentava abans, sí. Esquerra avui sí que per primera vegada ha dit que sí que voldríem presidir aquesta mesa. Això també és un canvi, diguéssim. Sí, fins ara ells no havien verbalitzat d'aquesta manera. Sí que és veritat que en el moment en què la CUP fa pública la idea d'aquesta mesa antirepressiva ja està apuntant a la possibilitat que sigui Esquerra qui la presideixi, i s'entén que si fos Esquerra qui la presidís dins d'aquest, diguem-ne, aquesta mesa antirepressiva, no?, de majoria independentista i probablement amb els comuns, clar, això seria difícil de desvincular-ho a la investidura, no?, a la futura investidura, perquè el que passi a la mesa dilluns doncs tindrà molt a veure amb el que passi a la investidura, no? És sabut que si, per exemple, el PSC al final aconsegueix la presidència del Parlament amb els vots del Partit Popular, això li pot complicar realment a Salvador Illa que sigui després investit president de la Generalitat. Al marge de que això depèn a banda d'Esquerra i del que decideixi la seva direcció i després del que rectifiquin o no les bases d'Esquerra. Però està clar que si Esquerra presideix el Parlament amb majoria independentista, finalment, i aquest és el resultat, això és difícil pensar que, al marge del que es digui en públic, no estigui vinculat a un acord que vagi més enllà almenys de l'intent d'investir Carles Puigdemont després. Perquè si no fos aquest l'escenari, diguem-ne, hem d'entendre que la presidència del Parlament serà, i és, un càrrec molt preuat per tots els partits, no? Si ens plantem en un escenari molt possible de repetició electoral, tenir o no la presidència del Parlament marca la diferència, perquè qui presideixi el Parlament serà qui decidirà l'ordre dels candidats, que es sometran a la investidura, i a més tindrà aquest càrrec fins que no hi hagi, no?, un nou canvi de Parlament, i per tant serà molt important això. Una última pregunta, Odei. Parlaves, no?, ara tu d'aquesta opció de la mesa antirepressiva. El que sí que semblaria descartat seria un possible pacte entre PSC i Esquerra, que en algun moment es va parlar, o fins i tot es va parlar que podia passar allò que havia passat en el seu moment amb Ernest Benach, que va presidir perquè en aquell moment Convergència com els socialistes, malgrat no haver-hi cor, li van donar aquella presidència perquè els dos volien pactar amb ells després aquell govern. Això sembla que sí que el PSC no estaria en aquest sentit volent pactar amb Esquerra. Ni el PSC està en aquest escenari, ni crec que Esquerra Republicana estigui en aquest escenari, perquè si el que estan defensant, no, és una mesa antirepressiva, o la idea aquesta, que tant els diputats exiliats que són fora puguin votar, com que es pugui debatre de tot, i això inclou el dret a l'autodeterminació, inclou la independència, no, dins del debat parlamentari, per tant, admetre tràmits d'iniciatives i que puguin debatre en aquest sentit, això el PSC ja està en contra. I, diguem, la decisió, no, que vam saber ahir del Tribunal Constitucional d'anul·lar el vot telemàtic, tot i que no era ben bé telemàtic, però, bueno, diguem-li telemàtic per entendre'ns, no, de Lluís Puig, és una mostra més, que ja ho sabíem, que aquest recurs feia temps que estava presentat, però diguem que és una mostra més que el PSC per aquí no passarà, no? I, per tant, no tindria cap sentit, entenc, per Esquerra Republicana poder ser president o un president del PSC, perquè es contradiu absolutament amb el que estan defensant que s'ha de fer a la mesa, no? Per tant, jo crec que aquesta opció sí que em sembla que queda descartada. Vaja, seria un canvi molt important que ens sorprendria a tots. Odei, veig que tots dos et volen preguntar. Albano, comences, sí, tu. Sí. No, és que ara estava aquí amb el paper i el boli. Hi ha algun escenari de votacions en el qual les denegacions de vot
els independentistes puguin decantar les coses cap a un costat i un altre, i si és així, en aquest sentit, els comuns quin paper jugarien? Ho dic perquè una de les coses que em ve al cap, sobretot des del punt de vista antirepressiu, és els comuns sempre s'han manifestat a favor de fer front a la repressió, etc. Però al final, que uns diputats independentistes no puguin exercir el vot és part de la repressió. I, per tant, la meva pregunta és, podrien ells, amb la seva postura, aprofitar, encara que sigui desquitllada, que hi ha diputats independentistes que no poden votar? Que em dius ells aprofitar, què vols dir? O sigui, el PSC i PP, per exemple? És a dir, que la decisió dels comuns surti endavant, sigui quina sigui, gràcies a que els independentistes no compten amb aquells vots que han estat anul·lats. Aviam, en l'escenari en què els vots de, en un escenari en què els vots de Carles Puigdemont i Rubén Wagner, no, Rubén Wagner es comptarà perquè té baixa mèdica. Aleshores estem parlant de Lluís Puig i Carles Puigdemont. O sigui, Rubén Wagner té la delegació de vots reglamentària, per dir-ho així. No hi ha problema amb Rubén Wagner, són els altres dos vots, no? Lluís Puig i Carles Puigdemont. En un escenari d'intent de a elegir un president del Parlament amb els vots de Junts, Esquerra, CUP, sense comuns. Si aquests dos vots no es compten, es podria produir un empat si hi hagués un candidat alternatiu amb el suport de PSC i PP, però no comuns. Aleshores, en cas d'empat, seria el candidat del PSC el que finalment, després de repetir les votacions, seria elegit president. Però per això són claus, tant els vots dels comuns, aquí, si hi hagués això, no? En quin sentit es decanten, seria absolutament rellevant, i després també seria rellevant què faran els dos vots d'Aliança Catalana. Perquè els estem traient de totes les equacions, però alguna cosa votaran aquests diputats. I també s'ha de tenir en compte que els seus vots poden ser importants si el resultat és ajustat. Encara que no hagin negociat res dels partits independentistes amb aquests diputats, però al final són diputats que es compten, evidentment. I també, per descomptat, Altavox, que com que diguem, són aliances una mica difícils, no? Pensar que puguin votar un candidat del PSC, moltes vegades els traiem de l'equació i diem no passarà, però també són molt, molt importants i poden decantar, clar. Costa, totalment tenir una pregunta. Sí, no, ara crec que en relació a això que deies, si Vox vota la candidatura del PSC, són faves comptades, perquè tenen majoria absoluta amb el PP. Tenen majoria absoluta, exacte. I per tant, totes les altres discussions ja no... Aquí totes aquestes especulacions les estan fent sobre la base que Vox no juga a la partida. Perquè el PP sí que ha dit, em sembla, que està disposada a donar els vots a... en el PSC per un candidat a la presidència que no sigui independentista. Sí, no? En tot cas... Ben bé. El PP fins ara està dient, com que no hi ha un acord independentista, el PP votarà el seu candidat a la mesa. Aquest és l'escenari. Mm. El que passa és que això és possible que passi, bueno, com sabem, amb la primera votació, en què és necessari que sigui elegit per majoria absoluta el president o presidenta del Parlament. Però la segona votació, com que seran altres candidats que tinguin més suports, no? els que se sometran a votació, llavors és aquí on haurem de veure què és el que fa el Partit Popular. Clar, fins ara ells han dit, com que no hi ha acord independentista, votarem el nostre candidat. De fet, no han descartat no arribar a votar el candidat del PSC, però tampoc han dit que sí, clarament. Almenys el que jo tinc entès és aquest posicionament. I per això pot ser que això canviï a última hora. O pot ser que no ho sé, ja veurem, però... En tot cas, el que sembla és dir, si Vox no juga, si Vox juga hi ha una partida, o és dir, si el PSC vol jugar amb Vox, aleshores les coses van d'una manera, si no juga Vox, sembla ser que aquí la clau són els comuns, és a dir, que al final la presidència del Parlament l'acabarà tenint qui decideixin els comuns, no? Bueno. Has tingut notícia que els comuns es postulin per estar a la mesa? És a dir, que el seu preu per decantar-se cap a un lloc o cap a l'altre sigui tenir ells una secretaria de la mesa, per exemple? Perquè al final, aquí la cosa, també important, més enllà de qui té la presidència, normalment qui té la presidència també té la majoria de la mesa. Si és amb la composició normal de la mesa, si a més es fa una presidència independentista, això donaria
majoria independentista a la mesa, cosa que no crec que ningú dels partits no independentistes estigui disposat a permetre, perquè bàsicament un Parlament també seria irregular, en certa manera, d'un punt de vista parlamentari, que hi hagués una majoria a la mesa que no sigués representativa de la de l'hemicicle, del ple. Però, clar, si els comuns juguen i si els comuns tinguessin la clau de la mesa, aleshores sí que podria ser que pogués ser més representatiu del ple el que es conformi a la mesa. Com ho veus, això? És possible. A mi no em consta que hagin demanat una secretaria a la mesa en aquests moments. És possible que estigui en joc. Sabem que és un dels elements clàssics, no? També és veritat que clar, els diputats que ells tenen no els correspondria, en teoria, una secretaria a la mesa. Però altres precedents que sabem que han jugat en aquestes negociacions de la mesa els comuns són la seva situació a l'hemicicle. No sé si la seva situació a l'hemicicle ha tingut a veure, perquè ells mantenen el lloc que tenien fins ara per l'altra banda, no? A la bancada esquerra, que sempre és un lloc com realment molt preferent pel que fa a la diguem-ne, comunicació visual, no? Perquè en totes les fotografies tenen molta visibilitat sempre en aquest espai que tradicionalment han ocupat. No sé si això ha entrat o està dins de les negociacions. Provisionalment han aconseguit aquest lloc en la Constitució del Parlament i ahir sembla que el mantindran perquè aquesta redistribució dels escons sembla que ha vingut per quedar-se durant tota la legislatura, no? Vull dir que no preveuen canviar-la. No sé si aquest element ha jugat, perquè altres vegades sí que havia jugat. Em consta que havia jugat a les negociacions de la mesa. Pel que fa a la secretaria aquesta que dius, jo no en tinc constància, que no vol dir que no entri en el joc, que és possible. Perfecte, moltes gràcies, Odeim, per ajudar-nos a dibuixar una mica tot plegat i per arribar dilluns amb més idees, encara que amb moltes incògnites. Això ha quedat clar, que arribarem tots plegats amb moltes incògnites. Moltes gràcies. Aviam, potser no, potser dilluns al matí s'aclarés tot l'escenari, però vaja, a hores d'ara no sembla que hagi de ser així. Doncs dilluns al matí tot el que passi, l'Odeim ens ho explicarà des del Parlament. Fins dilluns, Odeim. Adéu, gràcies, que vagi bé. Estàvem parlant ara de què passarà al Parlament i tot plegat. Ara, clar, tu deies això de dilluns. No fos cas que la gent pogués votar amb tota la informació damunt la taula, O sigui, això, no, ja això, tothom ho, dona, això ho descartem tothom completament. Tothom ho dona per normal, això, És a dir, ja, que... És veritat, que normal no seria. Que els partits ens amaguin les seves polítiques d'aliances, els seus pactes, els seus intercanvis de cromos, ens ho amaguin perquè no puguem tenir aquesta informació a l'hora de votar. I també és una variable a tenir en compte. Sí, i també és sorprenent perquè no sé fins a quin punt, si els partits independentistes diguessin sí, tenim un acord, no sé si els afavoriria fins i tot en lloc de perjudicar-los en un cert sentit, no? De dir, per fi, torneu a posar-vos d'acord amb algo. Bueno, la setmana passada crec que vaig citar un tuit que deia, escolta, si no diuen el que volen fer abans de les eleccions, vol dir que el que fan no us agradarà gaire, no? Per tant, recordem que tot comença amb Pere Aragonès posant el ple, aquest ple, en un moment que ja en el seu moment es va dir, escolta... No era obligatori fer-ho dilluns, això. No. Però es podia fer abans. Clar, dic que no era obligatori fer-ho dilluns. Tard no es podia fer, però abans sí. Per tant, això comença aquí. És veritat que certament sembla ser que tothom intentarà aprofitar. Però parlant d'aprofitar i tornant a la pregunta que jo li feia a la Odei, que potser, com que no tinc els números acabats de fer, i és veritat que si Vox fa o desfa, tant és el que passi, des d'un punt de vista antirepressiu i apunto als comuns, és a dir, qualsevol negociació que doni per descomptada i accepti el marc en el qual els partits independentistes tenen menys vots per una decisió del Tribunal Constitucional, en certa manera, i per omissió, és aprofitar-se de la repressió. Això intentava preguntar a l'Odei pel que fa a aquesta idea de... escolta'm, si tu o la teva postura surt endavant, ja sigui perquè te donen una secretaria o perquè la teva postura i els teus acords amb el PSC surten endavant. I això és gràcies, i per això preguntava jo la qüestió aritmètica, a que els independentistes tenen menys
vots, menys diputats que puguin votar dels que els hi va atorgar la ciutadania, en certa manera seria aprofitar la repressió en benefici partidari. Però, bueno, jo crec que aquest debat ja no el tenim. És a dir, des del 2018, els comuns i tots els partits del 155 han aprofitat per guanyar votacions que hi havia repressió. És a dir, bueno, mai han renunciat a guanyar una votació perquè hi havia diputats a la presó o a l'exili. Per tant, és que no, ja no és notícia. Està bé recordar que ja ho han fet, però està bé recordar que, encara que ho segueixin fent i que ho hagin fet moltes vegades, no deixa de ser un escàndol democràtic que aquesta gent es presenti com l'esquerra fraterna, que no sé què i no sé quantos. I ja sé que ningú dels que veu aquesta tertúlia es creu que això sigui ni l'esquerra fraterna, ni l'esquerra, ni res. Ara bé, I res del que diuen és antirepressiu. És a dir, que es posin en boca la paraula antirepressiu ja és fins i tot insultant. Vale, però jo ho dic perquè fins i tot avui, després de tot això, hi ha partits i sectors de partits independentistes i dirigents de partits independentistes que quan fan la seva equació del mapa polític català segueixen comptant els comuns com una força que no és l'espanyolisme. I potser per una qüestió de biografia personal, però escolta, crec que és molt important deixar clar i repetir que els comuns són part del 155. I jo recordo, perquè em va tocar històricament, escoltar com Monedero, dintre Podemos, defendia l'aplicació del 155. I, per tant, crec que també és interessant i necessari continuar dient, és igual que quan els comuns diuen no, que volen... No, però si ara... Però, bueno, si ara la Yolanda Díaz ella mateixa diu que nos lleven a la prisió, ni no sé, vull dir, que s'inclou ella mateixa, i Pablo Iglesias diu que ell sempre ha defensat, vull dir, què estàs dient? Per això, pues, escolta'm... Memòria, que no perdem la memòria. És que saps per què no? És a dir, nosaltres podem donar per descomptat i per sabut tot això. Però en la mesura que Pablo Iglesias i Yolanda Díaz continuen insistint en presentar i donar per bona i fer passar per bona la seva tergiversació dels fets, nosaltres tenim gairebé l'obligació de lluitar contra això. I lluitar contra això, bàsicament, tu abans ho deies, Txell, Pablo Iglesias la setmana passada dient en un míting que Podemos havia defensat sempre el dret a decidir dels catalans. I dic, hòstia, pues, llavors, qui era el tio de Podemos que se semblava a Pablo Iglesias que a nosaltres ens va fer la vida impossible només per dir que el poble català a l'1 d'octubre havia de votar i perquè com a direcció catalana de Podem vam dir i vam cridar a la participació l'1 d'octubre i que després cada un votés el que vostè... I dius, si aquest senyor es presenta a RAC1, a TV3 i en els mítings de la campanya europea a dir que ell sempre ha defensat una cosa quan és mentida, doncs és veritat que és una pèrdua de temps i ens fa perdre temps d'altres coses que també hauríem d'estar treballant, però si el seu pla és reescriure la història per tapar les seves vergonyes i per tapar la seva complicitat per omissió, moltes vegades, amb la repressió, pues la nostra feina serà combatre'ls i dir que no, que això jo no pot ser. I per això jo estava preguntant, i acabo, per això jo estava preguntant de si dilluns veurem els comuns un altre cop aprofitar-se'n de la repressió de la monarquia espanyola pels seus interessos partidaris. És una pregunta retòrica, ho sé, però bé. Jo crec que els comuns, ara vaig a ser una mica directe, jo crec que els comuns no faran res sense permís del PSOE. I si en el PSOE li interessa que potser un president d'Esquerra Republicana afavoreixi un tripartit, potser li donen permís als comuns per investir un president d'Esquerra Republicana al Parlament. Si no van per aquí, doncs faran el que hagin de fer perquè la presidència sigui del PSOE. Jo crec que el debat és aquest. És a dir, al final, això, qui mana amb tot això és el PSOE
directament o per persona interposada, per les seves marques blanques, diguéssim. Anava a dir, abans parlàvem de la delegació de vot, i ara, perdó, faré una mica de broma, però anava a dir, no cal que parlem tant d'això, perquè en realitat ja s'ha aprovat l'amnistia, d'aquí res l'aplicarem, i per tant podran tornar i votar perfectament, no? Què et sembla, Costa? M'està mirant encara de que s'ha tornat boja. No, m'he tornat boja. Estic fent ironia pura, perquè el que hem vist de moment és que dijous passat es va aprovar i fins avui, una setmana després, el butlletí oficial de les Corts Espanyoles... Tenim més presos polítics que abans. No ha aprovat l'aprovació de la llei d'amnistia i ara, de moment, estem esperant a que el govern espanyol ho publiqui al BOE, no? Sí, no, jo m'atreviria a dir que la setmana que ve, quan gravem la tertúlia, ja s'haurà publicat la llei d'amnistia al BOE. Jo ho veig dins de la normalitat, són 15 dies. El que em va sobtar una miqueta més és que, havent-se pogut aprovar, em sembla que era el 23 o 24 de maig, perquè el Senat ja l'havia tornat al Congrés, es va esperar el 30. I ningú va dir res, ningú va protestar. Per tant, no entenc per què protesten ara. Si el PSOE es va menjar una setmana... De tramitació al Congrés, que no calia, i això li ha permès que la llei no es publiqui fins després de les eleccions. I això és per fer-ho per després de les eleccions? Vull dir, jo penso que la idea és aquesta, perquè sí que el termini de 15 dies és un termini que es respecta sempre, i sempre després de la votació són 15 dies, i jo no veig res anormal en tot el que està passant. El que és molt estrany és que es publiqui l'endemà o dos dies després. Normalment es prenen aquests 10 dies, una cosa així, de mitjana, crec. En tot cas, l'amnistia, tots sabem que és una gran fita i una gran victòria definitiva, però tenim més presos polítics que abans. Correcte. I tenim un cas que, bé, no sé, vosaltres, però a mi m'ha semblat que hi ha un silenci una mica eixordador, diguéssim, de la classe política. Avui l'Assemblea... L'Assemblea ha fet un comunicat, finalment, però vull dir, ni els líders polítics, els principals partits, ningú ha dit res, ningú ha cridat a manifestar-se. Vull dir que és com si no tingués res a veure això amb l'independentisme, quan a la sentència, diguéssim, el condemnen per independentista. Li imposen la pena que li imposen per l'agreujant de ser independentista. I per tant... Estem parlant de Bel Mora, correcte, Albano, que potser algú no ho coneix i que ens està veient... Però com que ningú en parla, com que tothom mira cap a l'altre costat, potser la gent no ho sap, efectivament. Hi ha un jove que ha entrat en presó... Des del 30 de maig, el mateix dia que es va aprovar la llei d'amnistia, el van anar a buscar a casa... El van anar a buscar a la feina i està a Brians. I jo tinc la sensació... no ho sé, digue'm desconfiat o digue'm suspicaç, però jo tinc la sensació que ningú en diu res perquè no es podrà beneficiar de l'amnistia, perquè ho saben, que no es podrà beneficiar de l'amnistia. Perquè l'amnistia és un colador i crec que potser ja és hora de començar-ho a dir. Jo ja ho vaig dir en el seu moment, ningú em va fer cas, però ho començarem a veure. Per exemple, ara posaré un exemple, és a dir, en Nabel Mora... Per què creus que no entra... Que no... Nabel Mora té un agreujant d'odi. Correcte. Aquesta és una de les excepcions de l'amnistia. Vale. És a dir, perquè ens situem, eh? Va ser condemnat per haver estat implicat en una agressió. És a dir, ni ell no mateix va fer l'agressió, no? Si no estava allà, a una persona que portava una samarreta amb símbols feixistes, nazis, i durant unes protestes del 10 de novembre de 2018 del sindicat Josep Pol, de la policia espanyola, i ell està condemnat a... I que era una manifestació reivindicant les porres de l'1 d'octubre. Correcte. O sigui, era una manifestació anti-independentista, espanyolista, ultra, que realment venia a exhibir la repressió i a reivindicar que ens havien hostiat a tots. Correcte, i està condemnat a 3 anys i 9 mesos. L'Abel forma part d'un col·lectiu... És a dir, que ara mateix ell potser també no s'està fent molta soroll, no, diguéssim, perquè ell és anarquista, forma part d'un col·lectiu on, per exemple, ho dic perquè, per exemple, a VilaWeb hem intentat contactar amb el col·lectiu i hem intentat fer-nos arribar,
i no volen parlar amb mitjans de comunicació perquè no confien en nosaltres. Per tant, també suposo que tot això també fa més complicat poder donar-los veu i poder, i poder saber més de, del que ha passat en aquest cas, que molts de nosaltres que seguim col·lectius antirepressió se'ns havia escapat de les mans i no el teníem controlat, per exemple, no? I vam saber de la seva atenció quasi bé una setmana després. Jo, aprofitant que tenim aquí un jurista que, a més, està a punt... No vull que acabi la tertúlia sense que parlem del imminent moment Costa a Europa. Això. No, però volia... S'escapa del temps d'aquesta tertúlia, però aquesta idea del delicte d'odi, és a dir, aquest noi té una agreujant de delicte d'odi perquè... Sembla ser que com que era independentista, com que era anarquista, com que odiava a la persona suposadament agredida... Odiava els feixistes. Com si odiava, com clar, si això fos dolent, diguéssim. Clar, com si això fos dolent. I, a més, quan els feixistes estan al carrer exaltant, doncs probablement un dels esdeveniments de més odi contra la població civil dels últims anys a Catalunya, que és... que se van enviar milers de policies a tonyinar gent pacífica. És a dir, el que jo volia preguntar, o aviam si en Josep, aquesta llei, és a dir, el delicte d'odi, al final no s'ha tornat en contra una mica de lo que estava pensat? És a dir, si de cop... veiem que comencen a condemnar persones per delicte d'odi contra els feixistes, que normalment, o que en principi, diguéssim, eren els que haurien d'estar condemnats per aquesta idea. Què ha passat aquí? Perquè la cosa s'hagi donat volta i qui estigui condemnat per delicte d'odi sigui qui s'enfronta als grans promotors d'odi, no? Bé, això ja no té res de nou. Al final, el delicte d'odi està pensat justament per protegir la gent dels feixistes i dels, no, dels poderosos en contra, que van en contra de les minories vulnerables, i per tant el delicte d'odi només està pensat per protegir col·lectius vulnerables, col·lectius minoritaris o col·lectius discriminats, i la justícia espanyola, com sempre, ho retorceix tot. Però no és nou, és a dir, això no ens hauria de sorprendre, perquè això ja li va passar al mecànic de Reus, això ja els hi va passar en els professors de Sant Andreu de la Barca, això ja ens ho hem trobat mil vegades, que apliquen el delicte d'odi per perseguir a gent que simplement exerceix el dret de lliure expressió contra el poder, no? Perquè denunciar els poderosos, denunciar les estructures de poder mai pot ser un delicte d'odi. Però això ja sabem que funciona d'aquesta manera. En tot cas, jo crec que també hi ha un problema quan tu poses una excepció, que no se n'ha parlat gaire, però està allí. A la llei d'amnistia tu dius que els delictes d'odi o que estiguin comesos amb una motivació d'odi, que diuen ells, estan expressament exclosos de l'amnistia. Per tant, jo crec que malauradament, em sap greu dir-ho, aquest jove tindrà problemes per aplicar-li l'amnistia. I per aplicar-li l'amnistia, és a dir, hi hauria una opció que fos que la fiscalia mateixa demanés que se li apliqués, no? M'entenc que l'altra opció és que a ells la seva defensa ho demani? Sí, però el jutjat també hauria de fer-ho d'ofici. Vull dir que no és només que ho demani algú o que no ho demani ningú. Ningú ha d'estar a la presó si està amnistiat, encara que vulgui, diguéssim. La cosa és... ha de ser garantista fins a aquest punt. És a dir, que si tu la llei diu que no has d'estar a la presó, no hi pots estar ni que vulguis estar-hi. Vale, no, anava a dir, perquè de moment la fiscalia, crec que l'únic cas que ha demanat que s'amnistiï és el dels policies que van disparar contra Roger Espanyol i que li van ferir a l'ull, li van fer perdre l'ull. És a dir, de moment, els únics que s'han demanat que s'amnistiïn són aquests. Bé, ja ho sabíem, que l'amnistia a l'estat espanyol la volia pels policies que ens varen atonyinar. La policia té, no sé quan, ara bastants, no? És a dir, dotzenes d'agents encausats
o amb denúncies per agressions i per lesions aquell 1 d'octubre, i estic segur que seran els casos més fàcils d'amnistiar, seran els casos menys controvertits. No hi haurà cap... Ara vaig a fer una predicció, no crec que tingui gaire risc d'equivocar-me, no hi haurà qüestions prejudicials per aturar l'amnistia dels policies o qüestions d'inconstitucionalitat perquè no es... per dilatar l'amnistia dels policies. En canvi, en tots els altres casos ja ho sabem. De fet, la fiscalia de qui en depèn, no? Del govern espanyol, ja ha dit que l'amnistia no és aplicable als exiliats. Uh-huh. Que el delicte de malversació no està amnistiat. Clar, això ho diu la fiscalia, que en teoria defensa la llei aprovada pel Parlament i en teoria no té uns interessos polítics, sinó que té l'interès i la dependència jeràrquica també del govern per promoure la legalitat. I si la fiscalia ja diu que la malversació no està amnistiada, tenim un problema polític i jurídic. Uh-huh. Albano, ara em venia al cap que precisament Roger Espanyol va estar aquí, es posicionava bastant en contra la llei d'amnistia, precisament per això, perquè ell defensava que ell volia anar a judici, que ell volia tenir davant aquells policies que li van provocar el mal l'1 d'octubre. Jo quan vaig llegir la notícia que vau publicar a VilaWeb, on també es parla de la prescripció, no? La possible prescripció del delicte, no? Jo intentava imaginar-me, no?, la impotència que pot sentir en Roger Espanyol en un moment com aquest. I, a més, la impotència de veure que, bueno, que... Bé, perquè això... a ell el porten a judici. És a dir, volen amnistiar els policies... Perquè... Sí, això és molt fort. Sí, volen amnistiar els policies i a ell no. Bueno, perquè segueixen amb lo de la tanca. És a dir, que si... O sigui, ell ha perdut l'ull, però ell continua sent el culpable i el perseguit, no? I clar... Clar, i la mateixa llei d'amnistia serà aplicable als policies i a ell no. És molt gros, això. Doncs és molt gros. I és molt gros també recordar-nos, i tampoc vull que acabi la tertúlia sense dir-ho, que en Jesús Rodríguez, periodista referent dels Països Catalans, avui està a Suïssa i no pot tornar. És que la situació... és una gravetat i convido i aprofito per convidar la gent a llegir l'article que ha escrit la Núria Cadenes avui a VilaWeb sobre en Jesús. Em sembla que ens hem de revelar i de recordar constantment el que estem vivint. I segurament les eleccions de diumenge fan que els partits estiguin més centrats en les seves campanyes que en donar resposta o intentar representar els ciutadans davant del que estem veient, però jo espero que a partir de dilluns, escolta'm, totes les cartes sobre la taula, totes les cartes sobre la taula, perquè és molt greu que a Roger Espanyol li estigui passant això i que a periodistes referents dels Països Catalans estiguin en l'exili. I aquí pues estem... debatint que si la mesa sí o la mesa no. I perdoneu-me, però entenc que els debats són importants, però és que si no ho enfoquem tot des d'aquest punt de vista, estem errant. Exactament, la Fiscalia de Barcelona considera que els agents van actuar amb proporcionalitat i complint el deure, però a més, com deia l'Albano, no?, consideren que entenen que hauria prescrit el delicte de lesions que se li podrien imputar perquè té un termini de 5 anys. És a dir, que hi ha les dues coses. Per una banda, que consideren que el que va passar era proporcional i que només estan complint el seu deure, però que, a més, el delicte de lesions hauria prescrit. A veure, jo crec que... Mira, perdó. Digues, Albano. No, volia dir que des del punt de vista d'aquesta fiscalia i d'aquests jutges... tot el que ens facin serà proporcional davant del gravíssim delicte de posar en qüestió
l'estructura jeràrquica de la monarquia espanyola. Per tant, et poden fer el que vulguin i seguiran dient que és proporcional, perquè com que tu has comès el delicte més gran que pot cometre una persona, que és posar en qüestió la puta Espanya, pues, escolta'm, sempre serà proporcional, em perdó. No, a veure, ara jo voldria pensar, estic desitjant que després de diumenge, després de votar, que jo crec que sincerament no fa pinta que hi vagi molta gent a votar. Les eleccions europees històricament són les que menys participació tenen, en mitjana. Sí, ho basem per l'interès que ha tingut la gent per llegir les notícies, dic jo, que no n'hi ha ningú a votar. Fa pinta que estirem a la banda baixa de les, de les dades de participació històriques. Jo m'agradaria, i després que facin el que vulguin a la mesa del Parlament i tot això, però que potser que a partir de dilluns, si ja que no s'ha fet, es comenci a posar una mica de seny i a fer una mica de reflexió i a fer una mica d'autocrítica i a fer una mica de realisme, d'aplicar el principi de realitat que a vegades alguns ens demanaven, de tot el que ha passat. Perquè el que ha passat a les eleccions del Parlament de Catalunya, sense anar més lluny, és que s'ha perdut la majoria independentista. I que l'independentisme institucional està enfonsat, tocat i enfonsat. I aquí sembla que no passi res, que tot continua igual i que venga, no, ara l'amnistia, tots a celebrar l'amnistia, que és la gran victòria, i a partir d'ara, no sé, negociarem un referèndum i tot serà fantàstic. Escolti'm, però és que ningú està dient que el rei va nu, que tota l'estratègia des de l'endemà del 3 d'octubre, o des de l'endemà del 27 d'octubre, és igual, tota l'estratègia que els partits independentistes han aplicat, que donava prioritat a salvar-se de la repressió i, per tant, d'aconseguir els indults i aconseguir l'amnistia, tota aquesta estratègia ha estat un gran èxit per Espanya. En el sentit que, sí, de moment cap d'ells ha anat a la presó, però han desactivat l'independentisme institucionalment. I ara estan parlant aquí, estan fent volar coloms, estan construint castells a l'aire, que algú parla de construir un govern independentista sense un Parlament independentista, que és una cosa absolutament surrealista. I també cal dir-ho. És a dir, no hi haurà a Catalunya un govern independentista, fins i tot si els independentistes estan al govern, perquè en un Parlament que hi ha majoria espanyolista no pot haver-hi un govern independentista. Per tant, potser que ens despertem d'aquest somni o d'aquest, diguéssim, encanteri i constatem la realitat, que és que les institucions no podem comptar amb elles ara. Estan controlades pel PSOE, bàsicament, i amb els aliats que ells vulguin, però sempre dins el sotmetiment a la monarquia espanyola. Em sap greu, perquè hem de deixar aquí avui la tertúlia, perquè se'ns ha acabat el temps, se'ns ha tirat el temps a sobre. Ens queda pendent parlar sobre la batalla de Josep Costa contra Espanya a Estrasburg. Ho tenim pendent per la setmana que ve. Alba, no te m'enfadis, ho farem, t'ho juro. Encara que la setmana que ve serà complicada, però trobarem el moment. No, qui s'hauria d'enfadar-se en Josep, perquè se crema les pestanyes allà redactant aquelles mogudes cap d'allò, però la setmana que ve en parlarem. Ho explicarem. Si no, podeu llegir-hi a la web. I si no, podeu llegir la web. Anava a dir que avui Josep Noa Larcas Ulleres ho explica detalladament. Ens veiem la setmana que ve, ja havent votat i ja sabent què passarà dilluns al Parlament. Fins la setmana que ve.